Hola, us dono la benvinguda en aquest nou vídeo en el qual parlarem de música i concretament parlarem d'història de la música rock de finals del segle XX i de principis del segle XXI perquè avui tractarem d'una de les figures més rellevants, més importants, més innovadores, més influents de la música i també m'atreviria a dir de la història de l'art o del disseny. Estem parlant de David Bowie, cantautor, autor, multiinstrumentista, productor, dissenyador i una persona que es va guanyar la fama i el nom i el sobrenom de El Camaleó de la música, entre d'altres noms, entre d'altres personatges que va anar adquirint i desenvolupant al llarg de la seva vida. Algú capaç de viure en aquesta dualitat constant, de crear hits comercials del més alt nivell o de submergir-se en l'underground, en el món més alternatiu i en el món de la recerca i la innovació constant, com dèiem, en la música i en l'art. Per tot això, i no és casualitat que ho fem avui, que és 10 de gener, avui es compleixen 10 anys que va desaparèixer perquè 2 dies abans, un 8 de gener, va sorprendre el món amb un disc inesperat i sense previ avís, que era Blackstar, que és aquest àlbum que tenim aquí, un àlbum enigmàtic acompanyat d'una sèrie de videoclips també molt enigmàtics. I 2 dies després, com dèiem, el món quedava atònit per la mort també inesperada de David Bowie als 69 anys. Posteriorment vaig tenir la sort d'estar a l'exposició que va voltar per tot el món i que va arribar al Design Hub, al Museu del Disseny de Barcelona, David Bowie Is, on vaig adquirir aquest llibre, i a partir d'aquest llibre avui farem un homenatge, no farem res molt profund, serà més un reconeixement, un homenatge i una mostra d'aquest amor i passió que tinc per l'obra de David Bowie. Vida i discografia de Paulo Hewitt, de l'editorial Blume. A partir d'aquest llibre farem un desenvolupament del que va significar el personatge. Doncs res més, si voleu us podeu subscriure al canal perquè ja sabeu que la música, la història del rock, l'art, el disseny i David Bowie, tot és qüestió de cultura. Som-hi, endavant! Doncs com us deia, a partir d'aquest llibre de Paolo Hewitt, Vida i discografia de David Bowie, farem un repàs per tota la seva obra i veurem, jo crec que un dels conceptes que més claus per entendre l'obra de David Bowie és aquesta dualitat. El que sí que vull recomanar és la pel·lícula documental o el documental Moonish Daydream de Brett Morgen del 2022, relativament recent, perquè és un documental que ens fa una grandíssima idea, ja de la manera com està concebut, més que un biopic o una biografia o un documental biogràfic, és també un document molt sensorial a partir de l'obra de David Bowie amb imatges d'arxiu inèdites i és el primer document que diguem que els hereus de Bowie han deixat fer oficial i és un documental que et fa molt bé, tens consciència de la idea del que ha significat el fenomen David Bowie. Moonish Daydream, que s'agafa el nom d'aquesta cançó del disc Ziggy Stardust, del 2022 de Brett Morgen. Aquest és un dels seus últims àlbums recopilatoris abans de morir, Nothing Has Changed, que juga molt amb el concepte del mirall. No? Aquí tenim aquesta etapa més de l'època Ziggy Stardust que comentarem, amb aquest mirall. Després veiem en aquesta etapa també fotografia amb mirall, aquesta etapa més alternativa, més industrial de finals dels 90 i aquesta última etapa, aquesta bellesa maduresa, també amb aquest mirall. Aquesta dualitat que es mostra de moltes maneres, amb aquest concepte entre música i art, no? Música i disseny, música i avantguàrdia, imatge, sound and vision, no? També amb aquesta dualitat de personatges, la quantitat de personatges que crea al llarg de la seva vida, que li van molt bé per desenvolupar l'obra artista d'àlbums en concrets o de períodes concrets de la seva vida. Es guanya, com dèiem, el sobrenom del camaleó del rock, però també el famós personatge del Ziggy Stardust, que comentarem, el The Thin White Duck, no? El Duc Blanc, després també Aladdin Sane, el Major Tom, que és aquest astronauta de Space Oddity, fins i tot el personatge Black Star, que també podríem interpretar aquest últim personatge que hem dit, que
podríem interpretar com el personatge final, no? Amb aquest videoclip inquietant de Lazarus. Doncs res, David Bowie, podríem dir que comença la seva biografia, o arranca a la ciutat de Brixton, al sud de Londres, el 1965, perdó, el 1947. El 1965, diguem, 63, comença la seva carrera professional. És veritat que a l'inici, com veurem, i com ens mostra també aquest llibre, David Bowie flirteja amb molts grups de música i molts estils, influenciat també pel rock and roll de Little Richard, però alhora també té moltes influències del jazz. Ja des de ben petit té unes inquietuds artístiques i musicals molt grans, i una de les coses que també mostra la seva obra és un altre cop aquesta dualitat, no? Entre la música popular o la música més comercial i la música una mica més alternativa. I una de les frases de l'any 67, aquí tenim aquest primer disc de David Bowie, i una de les frases és: el nostre tocadisc només funcionava a 78 RPM. I això, a una edat molt jove, ja em va donar una impressió molt rara de com sonaria el rock and roll. També aquesta relació amb els alienígenes, els extraterrestres, que acompanyarà també tota la seva vida, amb aquesta cosa d'aquest personatge, si realment David Bowie és un terrícola o és alguna cosa més. Una altra cosa lligada, que va ser un accident que té en una baralla fortuïta, quan té uns 14 o 15 anys, que li donen un cop en un ull, i això fa que, a part de perdre part de visió d'aquest ull, que tingui la pupil·la sempre dilatada. I això crea aquesta falsa sensació que sempre s'ha atribuït de David Bowie té té un ull de cada color, no? Com hi ha persones que els hi passa, i això també li dona encara, o sigui, agafa aquest tret distintiu com un part encara més de la seva personalitat, de la seva dualitat i de la seva imatge artística. Com dèiem, aquí és una etapa de recerca i d'anar provant amb milions de grups, i toca amb moltes combinacions diferents d'artistes i d'estils, fins que l'any 69 arriba Space Oddity. Space Oddity, probablement encara és una de les seves cançons insígnia, arriba en un moment en què mai més ben dit es creuen els astres, perquè a l'any 68 apareix la pel·lícula de Stanley Kubrick, Space Odyssey, la pel·lícula de Stanley Kubrick, i la cançó de David Bowie, Space Oddity, a l'any 69, que coincideix amb l'any en què la NASA i els Estats Units arriben a la Lluna. Per tant, tota aquesta casuística fa que aquest single, o aquesta cançó, sigui un èxit increïble, i fins i tot a dia d'avui. Aquí veiem aquesta guitarra de 12 cordes amb aquest so característic de la introducció de Space Oddity. Seguim. I ja entrats als anys 70, a partir de l'èxit de Space Oddity, David Bowie comença ja a buscar aquesta teatralitat i aquesta, que ja l'havia acompanyat sempre, però a incorporar la música també, i aquest discurs intel·lectual que tenen les seves cançons, però alhora innovador, i comença amb aquesta capacitat de reinvenció constant. Una cosa molt destacable de David Bowie, i molt innovadora, i molt, estem parlant de l'any 1970, és aquesta imatge andrògina que transmet i que sent, no? Podríem dir que és una de les primeres persones que obertament es defineix com a bisexual, i de fet se li coneixen parelles i relacions dels dos sexes, però estem parlant de l'any 70. I aquesta foto del següent disc, que és The Man Who Sold the World, aquesta cançó magnífica que va versionar també el Nirvana, veieu també aquí aquesta imatge andrògina. I la frase que l'acompanya diu: em nego a ser considerat un mediocre. Si alguna vegada arribo a ser o a sentir-me mediocre, em retiro. Això ho va dir l'any 1971, amb aquest àlbum The Man Who Sold the World. Aquí tenim. El llibre és preciós, a part de que és una biografia bastant profunda i bastant molt ben escrita, i les fotografies és una meravella.
Llavors, arribem ja a un dels punts d'inflexió, que és l'àlbum Hanky Dory, que aquest us el mostraré, amb cançons com Changes, You Petty Things, una de les grans cançons de la història de la música és Life on Mars i, bueno, moltíssimes cançons més, Quicksands, bueno. En aquest disc, David Bowie, per mi és el primer punt i a part, i ell considerava que no era un artista ni de rhythm and blues ni de pop, i que no li veia tampoc sentit a ser tractat com un purista. A ell li agradava la idea d'ella de posar Little Richards al costat de Jacques Brel i la cançó, la chanson francesa. O la Velvet Underground, no? També barrejar-la amb tot això. I també la música clàssica o el jazz, com dèiem. Per tant, David Bowie aquí ja comença a mostrar maneres que és alguna cosa diferent, si més no, de l'ecosistema o del seu entorn immediat. Estem a l'any 1970, com dèiem, i a partir de l'any 71 considerat un dels millors discos de la història del rock, que és aquest, David Bowie, Ziggy Stardust and the Spiders from Mars, que era el nom que bateja la banda. El que fa aquí David Bowie és transformar-se en un alter ego, una mica el que havien fet a l'any 67 els Beatles amb el Sgt. Pepper's, no? Que Paul McCartney i companyia decideixen transformar-se en una cosa que no eren els Beatles, era la Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band. Convertir-se és una manera, és un recurs, diguem, artístic o fins i tot musical, bueno, de fer una cosa nova, fer una cosa diferent, una cosa trencadora, transgressora. Llavors, sí, i per tant, això és una de les obres mestres del rock. Aquí el tenim. I aquest, durant un parell d'anys, diria, segueix, diguem que transformat en aquest personatge, amb aquests cabells taronjats, que el Ziggy Stardust representa que és un extraterrestre, és un alienígena que arriba a la Terra i amb els Spiders from Mars, no? Arriba a la Terra amb aquesta missió. Aquí continua en aquesta línia, en el següent disc, que és Aladdin Sane, també una imatge molt icònica, que és aquest llampec colorit que li travessa la cara, i també aquest medalló que portava Ziggy Stardust al front. I seguim amb aquesta línia també andrògina, teatralitzada, amb aquest lligam amb allò alienígena, allò extraterrestre, i tot i així fent cançons i fent molt bons àlbums, no només tot tenia aquest significat. Diu David Bowie l'any 73, diu: a vegades penso que potser sigui una persona freda i que no tinc emocions, però a vegades voldria no ser tan mentalment vulnerable. A vegades tendeixo a mantenir-me al marge de tot. O sigui, David Bowie vivia una realitat paral·lela. Què passa? Que aquest personatge també és una arma de doble fil. Mira, aquí tenim aquesta avantguàrdia que dèiem amb el món del disseny, no? Aquí treballa amb un dissenyador japonès que li dissenya una sèrie de vestuaris i de l'estètica en aquesta època. Què passa? Que després d'aquest super èxit de Ziggy Stardust i Aladdin Sane, diguem que, clar, el personatge, la llegenda, es comença a fer una mica gran. És el disc Pop-Ups. És un disc de versions, curiós, aquí al mig de tot aquest fenomen, però és un disc que no està gens malament. El disc Diamond Dogs, que hi considera que és una paròdia musical basada en la mort massiva de desenes de mils de persones. Aquí el tenim, amb la tapa Ziggy Stardust. Realment ella estava dins de tot aquest personatge. I ell estava una mica desencantat ja del tema perquè deia que la gent necessitava el rock and roll. Però en el fons el rock and roll s'ha acabat convertint en una divinitat absorbent més, que gira un altre cop, una i un altre cop en cercles. I aquí fa un canvi i és quan David Bowie es desplaça, es trasllada als Estats Units, a Los Angeles. Mira, aquí el tenim amb John Lennon i Yoko Ono, una de les seves grans influències també, no ho oblidem, a John Lennon i els Beatles. I comença
una recerca en aquest disc Young Americans, en el que s'anomena també a la costa est, en el que s'anomena el Sonido Philadelphia i també comença a fer un disc més de soul, però també de folk pop, de... Bé, aquests sons que venien de l'altra banda de l'Atlàntic, que li interessen molt. I aquí és veritat que hi ha un gir radical, abandona el personatge de Ziggy Stardust totalment i comença un David Bowie, diguem, americà. I és en aquesta època on apareix també aquest alter ego, aquest personatge que és el The Thin White Duck, el, el Delgado Duc Blanc, el Duc Blanc, que l'acompanyarà sobretot a l'època del disc Station to Station i la prèvia a el salt que farà, com veurem ara, cap a Europa. Però, diguem que físicament, en la fama, a nivell de fama, de fet, crea aquí el tema de Fame, l'any 75, si no m'equivoco, i amb la col·laboració de John Lennon, però a nivell personal, diguem que potser no és el seu millor moment. A nivell artístic segueix a dalt de tot. Què passa? Per desaparèixer del mapa del món aquest mediàtic i sobretot per desenganxar-se de les drogues i bé, i per fer un altre gir, una altra transformació en un altre d'aquests personatges, David Bowie es trasllada en el que aquell moment és l'epicentre de la música, de la innovació, de la música electrònica i de la música d'avantguarda, que és l'Europa de l'Est, és el Berlín, també, el Berlín de l'Alemanya de l'Est, i allà s'ajunta amb el productor, el músic Brian Eno, i també amb els seus amics Iggy Pop. També no ho hem dit, però té la seva relació també amb Iggy Pop i amb Lou Reed, també molt importants en la seva carrera, i es trasllada al Berlín, on, com dèiem, torna a sortir dels marges i se'n va un altre cop a la recerca i a la innovació amb discos de música, bé, amb aquesta part més electrònica i més innovadora. Aquí crea el que se'n diu la trilogia de Berlín. La trilogia de Berlín serien els discos Low, Heroes i Lodger, aquest seria un. Després tenim el disc Low i el disc Heroes, que aquests no els tinc aquí, però el Heroes, diguem la cançó, potser és la cançó més coneguda, més popular de David Bowie, que és d'aquesta etapa de Berlín. Clar, aquests discos no són fàcils de... Vull dir, no són fàcils de mastegar, no són fàcils d'entrar, però tant de crítica, sobretot, com de públic, s'han considerat uns dels discos més importants de la seva carrera per aquesta etapa, com dèiem, no, d'aquesta innovació. Superada, en el bon sentit de la paraula, superada aquesta etapa de Berlín, que hem dit, David Bowie entra als anys 80 amb una altra imatge que també s'associa molt a la seva carrera, que és aquesta d'aquest arlequí, amb aquest disc que es diu Scary Monsters and Super Creeps, del 1980. Diu, Scary Monsters sempre va ser una espècie de purga. Era jo mateix, exorcitant del meu interior els sentiments amb els quals em sentia incòmode. Amb aquesta purga, no? Tornant a aquella etapa de joventut en el qual David Bowie feia de mim i feia teatre, feia clown, David Bowie, a partir d'aquest personatge, d'aquest Pagliacci, ens presenta aquesta sèrie de cançons, entre altres. Aquí hi ha una de les meves preferides, que és Eixes to Eixes. A partir d'aquí entrem als anys 80, no ho hem dit, però també durant els anys 70 David Bowie també té una certa carrera com a actor. Una de les pel·lícules de culte més ben considerada és la de The Man Who Fell the Earth, l'home que va caure a la Terra, l'home que va arribar a la Terra, també amb seguint aquesta línia dels extraterrestres, o d'ell com a personatge messiànic extraterrestre.
I després, als 80 també participa en moltes pel·lícules i adopta una nova imatge. Veus que hem passat d'aquesta cosa... És aquesta dualitat i aquesta capacitat de reinvenció, no? D'aquesta imatge andrògina, binària de principis dels 70, aquesta imatge del dandy galant, no? I aquesta imatge més dels 80. Per tant, David Bowie era capaç de moure's en qualsevol àmbit, aquest camaleó. Fama mundial de hits mundials i d'àlbums com aquest Let's Dance, un àlbum trencapistes, podríem dir. Aquí tenim la cançó Let's Dance, China Girl, Modern Love. Bé, és un disc de música dels 80, però sempre amb aquest toc David Bowie i una mica marxi extraterrestre, amb aquesta combinació d'acords a vegades que no t'esperes, aquesta capacitat i aquesta forma d'entendre i d'escriure la música, i també amb aquest to de veu, no? Que l'acompanya, també ho hem dit, aquesta característica d'aquesta seva veu i d'aquesta intel·lectualitat també que acompanya la seva música. I llavors arriba als anys 90, quan dius, mira, ja no pot fer res més, encara es vol reinventar. Tot i que això no acaba de ser potser un dels seus moments més fructuosos de la seva carrera, però ell crea una banda anomenada Tin Machine, és a dir, necessita reinventar-se un cop més, i diu, tenia que recuperar la passió por lo que hacía. No podia seguir per aquest camí. Era qüestió de sortir d'allò vol dir de la superfama, del superpersonatge David Bowie, no? Al nivell dels grans artistes dels anys 80, sortir d'allò o enfonsar-me completament a les escombraries. Per tant, David Bowie es torna a reinventar i crear aquesta banda de Thin Machine, que tampoc no és, bueno, ja et dic, no és dels moments més gloriosos de la seva carrera, però una reinvenció més. I, sortint de Thin Machine, continua als 90 aquesta investigació, que hi ha un punt d'inflexió també, que és el concert d'homenatge a Freddie Mercury amb Annie Lennox, on interpreten Under Pressure, que no ho he dit, però l'any 81 va ser una col·laboració a partir d'unes jam sessions gravades a Suïssa entre Queen i David Bowie. Doncs aquí, el 1992, la interpreta amb Annie Lennox, amb una actuació de les més recordades d'aquell concert. David Bowie continua publicant amb l'àlbum The Buddha of Suburbia, que aquí és on diu, es uno de los discos, es uno de los proyectos con los cuales más he disfrutado. Potser, com us deia, no és un dels seus hits comercials, però sí que David Bowie se sent a gust investigant i treballant. El David Bowie dels 90 continua amb aquest àlbum Outside, que és una col·laboració amb Brian Eno, que ja l'hem anomenat abans. Diu, era como pintar o esculpir. No estava seguro de lo que estava haciendo. Per tant, aquí ja no sabia si estava fent música o no, no? Ell concebia la música amb aquesta totalitat artística. I llavors arribem a finals dels 90 en un altre gir de guió a la història amb el disc Erling, 1997, que comença a investigar en el món de l'electrònica, de la música industrial, d'aquesta música rave techno que es portava a finals dels 90, i col·labora i fins i tot fa una gira amb el grup Nine Inch Nails, un dels grups també més foscos i més industrials, no, de la música rock. Deia que no volia renunciar a la possibilitat d'experimentar, aquesta és la paraula. David Bowie vol experimentar. Diu, fins i tot quan he arribat a cert punt que veig que ja no és possible tornar enrere. He arribat a aquest punt. I en el meu terreny, diu, ho estic aconseguint, no? Això és el que diu David Bowie. Aquesta és l'etapa final del 90. En aquesta etapa, David Bowie fa una actuació al mític festival Escalarre, del Doctor Music Festival, que es va fer al Pirineu. No sé si el recordareu, l'any 97. Va actuar-hi David Bowie. I als anys 2000, doncs continua reinventant-se. És veritat que té un ressorgiment amb una banda impressionant, amb uns músics impressionants que l'acompanyen. Sempre destaco la baixista
la Ghislaine Dorsey, que em té fascinat. I diguem que el seu disc final, o la seva gira final, és Reality, un gran disc, i una gran gira mundial, la Reality World Tour, que durant aquesta gira David Bowie pateix un atac de cor en ple concert. O sigui, nota com es troba bé, ha d'abandonar. I a partir d'aquí és quan David Bowie decideix, encara no abans dels 60 anys, molt abans, sí, decideix retirar-se dels escenaris perquè, com dèiem, ell té altres inquietuds i, de fet, la creativitat de David Bowie està en el món de l'art, en el món del disseny i en moltes, en la producció i en moltes altres disciplines. Per tant, David Bowie, diguem que fa una retirada. Aquesta és una de les últimes imatges unes imatges en directe, el Reality World Tour, una gira que està, la veritat és que està molt bé, molt interessant. I, com dèiem, després de fer alguns discos, com el The Next Day, l'any 2013, però un disc que no, a part dels videoclips, aquí el tenim amb la Tilda Swinton, una actriu que realment s'assembla moltíssim a ell, Realment s'interpreten, no? Representa que aquesta dualitat, un altre cop David Bowie, aquesta dualitat, això que dèiem abans a l'inici del vídeo, que ens va molt bé també per... Això que dèiem a l'inici del vídeo, que ens va també molt bé per tancar aquesta dualitat, no? Tota la vida, aquests miralls. Aquesta és l'època de Next Day. I quan ningú s'ho esperava, com hem dit a l'inici d'aquest vídeo, David Bowie, el 8 de gener del 2016, avui fa 10 anys, treu el disc Black Star, inesperat, sense avís i sense res més que un parell de videoclips o tres. Un, el de Black Star, aquesta cançó amb passatges molt diferents, amb una espècie de predicador, i l'altre, Lazarus, en el qual se'l veu en un llit, amb una vena als ulls, amb 2 punts, també molt inquietant, i encara ho fa més intrigant, més inquietant i més impressionant, i crec que li dona i revaloritza l'obra quan 2 dies després s'anuncia oficialment el 10 de gener del 2016, avui fa 10 anys, s'anuncia la mort, la desaparició d'aquest personatge. Bé, doncs ja us heu fet una mica d'idea amb aquest repàs de la vida i obra de David Bowie, en els grans moments de fama o de popularitat, de tornar a capbussar-se sempre, constantment, en la música, en l'art, en el disseny i en qualsevol disciplina artística. Doncs ja veieu, David Bowie, el camaleó del rock, Ziggy Stardust, el Duc Blanc, Alan Insane, el Major Tom, l'astronauta Major Tom. Tots aquests personatges són David Robert Jones, més conegut com David Bowie, i avui celebrem o lamentem que fa 10 anys el món va ser una mica pitjor per la marxa de David Bowie. Moltes gràcies, si us ha agradat us podeu subscriure al canal i veure qualsevol dels nostres vídeos, perquè la música, l'art, el disseny, el rock, tot és qüestió de cultura. Adeu!